Subjectiu és acolliment d'un estat emocional dins de lo greu de la situació que puguin viure dins una normalitat i els aprenentatges aniran arribant a poc a poc. El primer és la comunicació. La comunicació que estiguin bé. Que són uns al·lots que han vingut molt agraïts, molt contents de ser aquí, estan, diguéssim, es troben en el paraís, ho diuen així directament, no? Perquè clar, troben aquí una gent molt amable, una ciutat en pau, i per ells aquesta acollida està sent molt, molt gratificant, i a nosaltres ens satisfà molt d'això també.